Tenim a nosaltres el director de l'escola Alfred Mat, el senyor Salvador Moles, que ens explicarà una mica el que farà en aquesta setmana, que hi ha els Jocs Florals. Arriba a la seva 32a edició? 32a, sí. Mira, la veritat és que és un dels actes emblemàtics que cada any celebrem a l'escola i concretament, doncs, com molt bé has dit, és la 32a edició i doncs bé, celebrem doncs, els Jocs Florals on es premien doncs, els treballs poètics dels alumnes que han estat doncs, realitzant durant aquest segon trimestre i principi d'aquest tercer. Sé que ahir el jurat es va trobar, que ja han decidit el veredicte, que suposo que avui doncs, ens portaran doncs, quins són els escollits o premiats d'aquests Jocs Florals, i aquesta jornada del dijous, del dia 23, doncs l'acabem de complementar al matí amb dos actes més. Un és nou, que és el primer mercat d'intercanvi de llibre de segona mà. També és una cosa que ens fa il·lusió perquè, d'alguna manera, a veure, tothom a casa té molts llibres, tothom a casa doncs, té lectures que li agraden i llibres doncs, que els troba molt interessants, però que ja els ha llegit i que els ha fet servir moltes vegades. No? I el que volem doncs, és potenciar precisament doncs, aquest intercanvi, que un nen doncs, pugui portar un llibre a l'escola i llavors doncs, es farà un mercat per cicles on cada nen se li donarà un punt de llibre i amb aquest punt de llibre podrà anar a buscar un llibre d'un company o companya. Per tant, d'alguna manera s'endurà un llibre nou a casa, de segona mà, i ho fem perquè ens sembla doncs, que està bé potenciar doncs, aquest intercanvi de coses sense una transacció econòmica al darrere i de manera doncs, i també d'alguna manera també aconseguim doncs, que l'AMPA, que cada any col·laborava doncs, comprant un llibre per tots els nens de l'escola, doncs, bé, pugui dedicar aquests diners doncs, a d'altres coses que també són d'interès doncs, per l'escola. No? Això ho farem a primera hora del matí, 9:45, o a partir d'9:45, i llavors a les 10 del matí concretament, 10, 11:45, anirem a l'escola Bressol l'Estel a fer també una passejada, anirem a passejar els nens petits en cotxets, i anirem a donar un vol pel poble, a veure les parades que hi ha, i doncs, que és una cosa que també ens fa molta il·lusió perquè és el tenir cura dels més petits, que és un aspecte doncs, que també a l'escola també el cuidem, perquè ens agrada que els grans es facin responsables dels petits i els cuidin i els tractin doncs, amb estimació, i més en uns moments tristos com el d'avui, en el qual doncs, hem de lamentar la mort d'aquell professor a l'Institut Joan Fuster de Sant Cugat, i que ens sembla que tot el que es pugui fer perquè doncs, l'alumnat tingui cura i respecti doncs, els altres i els més petits doncs, és un valor afegit que l'escola doncs, ha de potenciar. A l'escola Bressol també és un acte que els agrada molt i doncs, que doncs, ja fa una colla d'anys que fem. No? Llavors aquest any també, i concretament el divendres, fem també un acte nou que no havíem fet mai, que és l'English Day, que és doncs, un matí dedicat a l'anglès. I llavors doncs, tots els mestres hi participem, l'alumnat més gran són els que fan les proves, és una mena com de gimcana, per entendre'ns, però es fa en llengua anglesa. Llavors els més grans, els de sisè, són els responsables de les diferents proves, tenen les instruccions i tot el que han de dir han de fer ho han de fer en llengua anglesa, i els participants que passen per la prova doncs, també han de resoldre doncs, diferents proves doncs, en anglès. Hi ha des del penjat en anglès, des d'un bingo, des d'un dictat corrent, des d'una prova que hi ha una mena com de bomba simulada que va passant de nen en nen, i si un nen no sap doncs, una paraula, una flashcard, que és una paraula doncs, en anglès, no sap respondre d'això, doncs ha de mantenir aquella bomba i va passant el rellotget fins que doncs, explota, de manera simulada, i diríem doncs, aquell nen doncs, no és que perdi, en definitiva el joc consisteix en això. Endevina l'acció, hi ha diferents activitats en anglès, i llavors també ens sembla que és interessant perquè també és potenciar la llengua anglesa, que d'alguna manera doncs, també és un aspecte que les famílies valoren molt, i a nosaltres també ens fa il·lusió. Vull dir que bàsicament fem aquests dos actes. Antigament fèiem una jornada més completa i fèiem cosetes pràcticament cada dia de la setmana,
però bé, és una escola que ens movem molt, que fem moltíssimes coses i ens sembla doncs, que bé, les jornades culturals ja són cada dia de l'any, no? Vull dir, l'escola és un centre educatiu on es potencia doncs, la cultura, on es potencia l'aprenentatge i per tant doncs, bé, mantenim els actes que són més tradicionals i els altres doncs, ja és una cosa que al llarg del curs es va mantenint i es va fent. Molt bé, Salvador, doncs des d'aquí poder l'acte que és més important per la gent del poble que sempre ve aquí a veure'l i que és el dels Jocs Florals i que és una tradició doncs, ancestral de molts anys i que nosaltres doncs, des d'aquí, si vols convidar la gent del poble que vingui, doncs... Mireu, a partir de, com molt bé dius, el dijous a partir de 2:45 de la tarda, doncs bé, es fan les típiques coses tradicionals, jo també potser abans no t'ho he explicat perquè com que ja ho dono tant per fet, en principi hi ha l'entrada de dames i cavallers a l'escenari i posteriorment doncs, es llegeix el veredicte dels guanyadors, s'entreguen els premis, es canta una cançó que és el regal, també cantem el cant dels segadors, ballem una sardana, concretament la Santa Espina, i aquest any també incloem ara fa 15 dies, un grupet d'alumnat seleccionats de l'escola van participar en un certamen de lectura en veu alta i llavors doncs, a Berga, que es va realitzar a Berga, i llavors aquests nens que van ser escollits per participar en aquest certamen de lectura en veu alta llegiran poesies premiades d'altres anys dels Jocs Florals aquí a l'escola. Vull dir que hi haurà com una mena de recital poètic també al llarg d'aquesta tarda. Vull dir que és una tarda atapeïda, que una hora i mitja doncs, de seguida l'omplim i la veritat és que és un acte molt bonic i del qual doncs, n'estem molt contents i animem a tothom que vingui a l'escola a participar-hi. Doncs moltes gràcies, Salvador Moles, director de l'escola Alfred Mata, i un bon Sant Jordi. Doncs igualment, que siguem molt feliços. Gràcies.